jo m'emocionava mirant les fotografies dels propis nanos i sobretot els comentaris, no? Donar veu als alumnes en un moment que estaven vivint. Amb una imatge pots explicar moltes coses. És un llenguatge que també als alumnes doncs, els hi és còmode, els hi és fàcil per poder representar. Hi havia alumnes que feien una cosa molt més introspectiva, que feien la seva pròpia versió i no ho explicaven als pares, i en canvi d'altres que necessitaven doncs, compartir-ho, i entre tota la família arribaven a fer també doncs, el que seria la feina. Hi havia nanos que deien, durant aquest confinament, no estar a prop dels meus avis ha sigut un moment dur, no? Doncs hi ha un parell d'imatges on es veu el nano abraçant, no, a la seva àvia o al seu avi. L'art el que té és que amb molt poc pots dir moltes coses. Hi ha algun nano que no té la facilitat de paraula, no, de l'escrit, però en canvi sí que té la manera d'expressar, no, a través d'una imatge, d'un dibuix, no? I l'art i les mans, en aquest cas, van molt plegats. I és una cosa que jo crec que entra molt dintre de tu, que l'art es pot lligar amb totes les altres àrees. Podria ser l'eix perfectament de l'educació, no? La creativitat, no? I aplicar-la en totes les altres àrees. Inicialment, abans del confinament, els 3 llibres anaven a parlar sobretot del record de la seva escola, del seu aprenentatge, del que havien après. Arrel de que ens vam quedar confinats, doncs el primer llibre doncs, va ser el record de l'escola. Feia gràcia perquè t'explicaven el que ells recordaven de l'escola, de les petites coses, de les convivències, del dia a dia, dels exàmens. Cada llibre doncs, tenia el temps, havien d'explicar un recordo. No? Recordo que, no? I explicaven el record i associaven una imatge. En el segon llibre, que és el què, doncs era primer què, i explicaven alguna cosa d'alguna emoció del que havien sentit en aquest confinament. I a partir d'aquesta emoció feien el que seria el diàleg amb la imatge. Clar, tu podies veure una fotografia d'unes olles, no? I el comentari era simplement que cuines, no? Clar, sí, durant el confinament jo almenys he cuinat moltíssim. I la visió també d'aquesta nena, en concret, doncs també ha sigut que cuinava. Hi havia una fotografia també d'un marc trencat, no? I posava que en un instant tot es pot trencar, no? I clar, tu et quedes, no? Se'm posa la pell de gallina, i és veritat, no? El concepte de "i tot continua" havia de ser un concepte més a futur, però el futur és incert, no? El que sí que és cert és que tot continua. És a dir, passi el que passi, la cosa avançarà. És igual el que passi. Per tant, és el que havíem de buscar, no? Era també una visió de que tot continuarà, passi el que passi. A través de l'internet hem pogut connectar, no? Amb els nostres alumnes, hem pogut fer les classes. Sí, no és el mateix, evidentment, no? Però hem pogut arribar a proposar moltes feines que han pogut treballar i han pogut treballar de diferents àmbits. Jo crec que al setembre la cosa serà diferent. No se sap si tornarem a estar confinats o no, a l'octubre o el que sigui. Aquest treball crec que ha sigut més un donar veu als alumnes, un sector, no, de la humanitat que ha quedat com apagada, no, en un moment molt difícil, i que a través d'aquestes feines d'aquesta escola, i suposo que de moltes altres, doncs han pogut donar i explicar una miqueta realment com s'han sentit.